Perfecte. Doncs això, el tema és aquest. Una mica la idea d'humanitats i ciència oberta. La veritat, clar, hauria de ser humanitats obertes, però és un terme que no es fa servir gaire, diria. Aleshores, al final, la idea de plantejar aquest títol ja em sembla bé. Jo he posat un subtítol aquí, que és per què l'accés obert al coneixement transforma la manera en la que fem recerca, que em sembla que és el punt més important de la xerrada i el que obre més el debat, no? Aleshores, per començar, la xerrada la faré molt des de la perspectiva de l'investigador. És a dir, des de la perspectiva institucional sembla, o d'alguna manera se'ns obliga a aquesta obertura cada cop més, però a vegades sembla que sigui una cosa imposada i jo el missatge que vull transmetre és que no és que sigui imposada, és que necessitem fer una recerca cada cop més oberta per ser millors investigadors. Aleshores, el punt principal de tot plegat és la sèrie de crisis que s'estan donant en el camp de la ciència i especialment el que es coneix com la crisi de la replicabilitat, que no sé si us sona, és especialment vàlida en ciències socials, però afecta tot el camp dels coneixements, que és aquesta idea que quan... És a dir, clar, nosaltres publiquem articles, no? I aquests articles, en general, tenen una vessant estadística, en humanitats no tant, però hi ha una sèrie d'hipòtesis que avalues contra l'evidència, que pot ser avaluar a nivell estadístic o avaluar a nivell de raonament. El problema és que quan, diguéssim, investigadors a inicis del segle XXI van començar a intentar repetir els experiments que s'havien publicat i que eren seminals en molts camps com la psicologia o la sociologia, es van adonar que no podíem replicar les troballes, és a dir, que no eren ciències replicables, que tu feies un experiment un altre cop com s'havia definit l'experiment en un article de l'any 85 i el que t'adonaves és que no et donava el mateix resultat. Et donava un resultat que a vegades podia ser completament contrari al que havia donat els investigadors inicials. Clar, això és un problema, perquè el problema és que si això passa algun cop, d'acord, però és que s'han fet desenes i centenars de replicacions d'estudis molt importants en molts camps i el que ens estem adonant és que la immensa majoria de recerca publicada no es pot replicar. És a dir, que les troballes que hem fet, d'alguna manera, són falses. Clar, això és a nivell de ciències socials. Si anem a humanitats, la cosa canvia i, de fet, hi ha un corol·lari en aquest petit article de Ioannidis que jo us recomano, que parla de que contra més ens allunyem d'un model formal, més probabilitats hi ha que les troballes siguin falses. Aleshores, si ara anem a humanitats, ens trobem que el típic debat que trobem en un congrés, amb més o menys virulència, és alguna cosa com això. Algú presenta un article i diu que, jo què sé, he posat un exemple neolític perquè entenc que si la majoria de gent és de clàssiques no se senti interpel·lada, però en general aquesta idea de tinc unes dades en un jaciment que jo estic excavant i que em donen relació entre canvi climàtic i, per exemple, la domesticació de les plantes. Algú altre diu, doncs jo no, perquè jo estic en aquest altre jaciment i jo no trobo això. I aleshores algú altre surt amb una cosa completament random i que no té absolutament res a veure amb els altres. Clar, quin és el problema? Que si tu tens aquests debats durant un temps determinat i es tanquen i s'avança en el coneixement, això és part de la recerca. Si aquests debats s'eternitzen i duren dècades, és que hi ha un problema. És a dir, hi ha un problema en el que es coneix com l'avaluació del coneixement, de les hipòtesis. I el problema és què és el que necessitem per resoldre això? És a dir, com podem fer per evitar debats que s'eternitzin i avançar en el coneixement de manera més àgil, més ràpida, que és un problema que en general té totes les humanitats, en gran part perquè les humanitats, la manera que té d'avaluar o de plantejar hipòtesis no és a través d'estadística ni matemàtiques ni models formals, sinó que és a través de llenguatge descriptiu. És a dir, raonem les nostres hipòtesis de manera textual, les expliquem en base a l'evidència que nosaltres hem trobat. Això té una part molt bona, que és l'extrema flexibilitat d'això, d'aquest mecanisme de recerca. Té el problema que quan volem comparar dades amb hipòtesis és molt més obert a l'avaluació de quines hipòtesis són correctes i quines són falses. Aleshores, per afrontar aquest repte, el repte de replicabilitat en el context de les humanitats, una de les coses que podem fer és obrir la recerca que fem. És a dir, què passaria si poguéssim comparar totes les dades registrades de tots els jaciments arqueològics del Neolític de tot el món? Què passaria si permetem a altres persones, quan nosaltres publiquem alguna cosa, o fem una recerca, una anàlisi, imagineu-vos una anàlisi arqueomètric, que altres persones puguin replicar el que nosaltres hem fet? O què passaria si quan fem una anàlisi
poguessin fer el que es diu metaanàlisi, és a dir, fer una anàlisi agafant dades de molts casos d'estudi publicats i pujant, agregant aquestes dades i pujant com un nivell d'escala i fer una anàlisi global de tot el que ens estem trobant en un període determinat per respondre una pregunta específica. Per fer això necessitem 3 coses, que és, primer, accés als treballs anteriors, és a dir, accés obert, open access, accés a la metodologia emprada, que seria codi obert, open source, i accés a les dades, que seria open data o dades obertes. Per tant, què necessitem aquí? Doncs bàsicament el que necessitem és aplicar un marc de ciència oberta. Per què? Doncs perquè aquesta, a través d'obrir aquest coneixement, el que ens pot permetre és accelerar, diguéssim, la resolució de debats i d'aquesta manera avançar en el nostre coneixement. I això s'aconsegueix, òbviament, és un tema cultural de cada disciplina, hi ha molts reptes a plantejar, però el punt principal que es necessita per fer això és obrir la distribució de tot el que té a veure amb la recerca. D'acord? Aleshores, això és el punt principal que jo vull plantejar i ho farem en base a 3 casos d'estudi diferents. Un que parli sobre com es pot fomentar la replicabilitat, un segon que és com podem fer servir bases de dades obertes institucionals o de governança i, a més, en el context, vull parlar una mica del tema de l'evidència textual, els altres 2 casos són més arqueològics, i el tercer és com podem comparar hipòtesis en base a una estructura, diguéssim, de recerca oberta. Després, vull fer una petita addenda sobre la formació d'investigadors en aquests contextos de ciència oberta i tancarem algunes reflexions. Una cosa important és, jo parlaré de 3 casos d'estudi, però no els detallaré, no vull entrar en què és el que es va fer de recerca en cada un, sinó la part de com aquesta recerca està influenciada o inspirada per un marc de treball obert, i què aconseguim amb això i què proposem amb això. Per tant, diguéssim, si al final teniu preguntes sobre el tema obert, genial. Si teniu preguntes sobre els casos d'estudi concrets, també estic, òbviament, encantat de parlar-ne més. I l'altre punt és que m'estic deixant fora moltes coses, com per exemple la ciència ciutadana, que és una altra part molt interessant de la ciència oberta. Si esteu interessats, doncs, al final, de nou pregunteu, perquè, per exemple, ara mateix estem desenvolupant un projecte de ciència ciutadana amb videojocs i aprenentatge i no sé si us interessa, us puc explicar més. Per tant, jo deixo aquí. Jo estic tractant alguns temes, però, òbviament, n'hi ha molts més que es poden tractar. Aleshores, comencem pel primer, que és el de la replicabilitat. Quin és el tema aquí? El tema que vull mostrar és com es pot fer un estudi d'arqueologia, en aquest cas del paisatge, com es pot transformar en un estudi que permeti la replicació de l'anàlisi per part de tercers autors o investigadors interessats. I ho faré en base a un article que, de fet, vaig presentar en els seminaris del GIAP fa uns mesos, el que passa que, com deia, no em centraré en els resultats, sinó en com puc plantejar la recerca de tal manera que pugui ser replicada per altra gent. Aleshores, el context de l'article, el teniu aquí baix, si us interessa, està publicat, és aquest. És un estudi d'arqueologia del paisatge en base a eines computacionals. En aquest cas, tenim un jaciment, que és el jaciment de Puigciutat, que està vinculat a la guerra civil de Juli Cèsar i a la campanya d'Ilerda, i el tema en aquest cas és que tenim l'assentament, el podem datar d'aquesta manera, però més enllà d'això no sabem quin paper juga a la campanya d'Ilerda. Per tant, el que vam fer aquí és desplegar un aparell d'anàlisi computacional i específicament anàlisi espacial per contextualitzar millor el jaciment en funció d'aquesta campanya militar. Aleshores, parlaré de 2 coses. Quina ciència oberta hem necessitat i hem fet servir per arribar als resultats de l'anàlisi? I segon, com hem articulat la publicació de la recerca per permetre que algú repliqui aquesta anàlisi. Primer, el tema de les dades obertes. Aquest article el que fa servir bàsicament són dades de territori, el model d'altura del terreny. Si algú fa servir anàlisi espacial, segur que sap de què estic parlant. Aleshores, això en general són dades obertes. En aquest cas vam fer servir el model de Copernicus, que té unes dades de molta qualitat a nivell d'Europa. Aleshores, primer, la base de tot l'estudi o les dades base que estem fent servir són dades obertes publicades per l'Agència Europea del Medi Ambient i que, per tant, sense elles no podríem ni començar a treballar. Com hem accedit a aquestes dades? Hem accedit a aquestes dades obertes a partir d'un plugin de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, un plugin també
de codi obert, llicenciat amb una llicència oberta, que a més està vinculat o està creat en base a un software obert, que és el QGIS, que és un dels les eines dels sistemes d'informació geogràfiques més populars que hi ha avui en dia. A nivell de dades, això, a nivell d'eines, doncs tenim el QGIS mateix, que hem fet servir per tot l'anàlisi espacial, però no només el QGIS. El QGIS és una eina de programari lliure, és a dir, tu pots descarregar-te'l, fer-lo servir, però també podries refinar, transformar, reempaquetar d'alguna manera i tornar-lo a publicar, com volguessis. És una eina que s'està creant a partir de centenars de voluntaris interessats a crear un GIS de qualitat en obert i, per tant, és un esforç col·laboratiu. El sistema és molt flexible i permet plugins, com el que hem vist al cartogràfic. Què és un plugin? Doncs, bàsicament, tu tens una funcionalitat que no tens en el GIS base i el que fas és, si saps programar, la codifiques i la puges perquè la publiques perquè algú que també tingui aquestes necessitats pugui fer-ho servir. Aquesta és una mica la idea. Aleshores, en aquest cas, per exemple, veieu, hi ha un plugin que, de fet, vaig publicar jo, que és el Least Cost Path Network, és a dir, rutes de mínim cost, que jo vaig fer servir perquè quan estava ensenyant anàlisi espacial a Edimburg no trobava aquesta funcionalitat i simplement vaig dir, bueno, doncs la faig i la publico i així qui vulgui la pot fer servir. Però amb l'anàlisi de Puigciutat, a banda d'això, també vaig fer servir un plugin d'anàlisi de visibilitat que va publicar un tercer autor. Aleshores, aquí és una mica les claus. La flexibilitat del model obert, en aquest cas de codi, permet l'expansió en base a que jo sé programar, necessito una funcionalitat, entenc que hi ha altra gent amb una necessitat similar i, per tant, el que faig és publicar-ho perquè la gent pugui fer-ho servir. Què més? L'estudi també feia servir, a banda de QGIS, un altre software que és Circuitscape, per fer el que es diu anàlisi de connectivitat, que també és obert, però és diferent de QGIS. Aquest Circuitscape fa servir un llenguatge de programació que es diu Julia per configurar les coses. Doncs, òbviament, vaig haver de fer una sèrie de scripts de programació per fer servir Circuitscape. Però aquí la gràcia és que els puc connectar. Com tot és obert i tot és, d'alguna manera, estàndard, el que això permet és connectar en un mateix marc de treball una seqüència d'eines, cadascuna creada per una funcionalitat diferent, però totes obertes entre elles. Aleshores, per exemple, a partir de Kodian R, no només connecto l'anàlisi espacial de QGIS amb l'anàlisi de connectivitat de Circuitscape, sinó que, a més, ho connecto a anàlisis estadístics tradicionals i no només això, sinó també a la generació de les imatges que faig servir en la publicació final. Si tot això ho tinc en obert, doncs el que permet és veure com he fet cadascuna de les passes que he seguit per tenir els resultats de l'anàlisi. I ja et dic, no només els resultats, sinó també la imatge final que es publica a la revista. Clar, com es publica tot això? Doncs en aquest cas, l'article es va publicar com a accés obert gràcies a un acord que hi ha entre la Universitat de Barcelona i Springer, que bàsicament tots els articles que el corresponding author sigui de la UB, doncs sense pagar de més, perquè ja ha pagat una pasta a la universitat, doncs es publiquen. Ara no entraré, diguéssim, a la problemàtica d'aquests models híbrids de revistes o publishers que són tancats, però si pagues són oberts, perquè és una altra discussió que, si voleu, la podem tenir encantats, però no és el punt que vull plantejar. El punt que vull plantejar és que només amb aquest article això no serveix per res, perquè si una persona està interessada en aquesta recerca i només llegeix l'article, no serà capaç de replicar l'anàlisi que jo vaig fer. Per tant, com es pot permetre això? Doncs, bàsicament, per facilitar això, no només s'ha de publicar l'article, que és una mica el que se'ns obliga ara mateix, sinó que també s'ha de publicar les dades i el codi font. Aleshores, si, per exemple, això està publicat a l'article, si aneu aquí, doncs trobareu, bàsicament, tot el codi font de Julia i de R que es va fer servir per fer l'anàlisi i per generar les imatges que després s'han fet servir o veureu a l'article. Per tant, aquí d'alguna manera estic obrint tot el procés de creació de l'article i de la recerca per tal que si algú vol pugui replicar-ho tranquil·lament a casa seva. Es descarrega les dades, es descarrega el software que és open source, que és el QGIS i Circuitscape, i a partir d'aquí pot muntar el mateix projecte que tinc jo. Clar, si jo estigués fent servir programari privatiu, per exemple, ArcGIS, això és molt més complicat. Si jo no obrís les dades,
d'alguna manera estic ofuscant les dades que estic fent servir i, per tant, algú altre podria o hauria d'intentar seguir les meves indicacions per descarregar les dades o em faria servir unes altres, amb la qual cosa ja no s'està replicant l'anàlisi inicial que vaig fer jo. Per tant, aquí la idea és una idea de com es pot fomentar la replicabilitat en entorns d'arqueologia, en aquest cas a partir d'anàlisi espacial. Això és el primer cas d'estudi que volia mostrar una mica que no és només sobre publicar l'article en accés obert, sinó que és sobre com fer una recerca que la resta de gent que estigui interessada pugui potencialment replicar si és que li interessa i que d'alguna manera pugui veure les entranyes del meu anàlisi perquè, entre altres coses, si troba un error, jo seria el primer que voldria saber quin error he comès en el codi per poder-lo arreglar. Però això també és un altre tema. Passo al segon cas d'estudi, que és el que us parlava de textos i el que avui dia es coneix com a governança en obert o open government o, diguéssim, en general, la idea que les institucions públiques, incloent els arxius, cada vegada es sentiran més cap a un model en obert. I ho faré en el context de la repressió franquista a Catalunya. Res a veure amb temes de clàssiques, però és que és el cas d'estudi que em sembla més apropiat per parlar d'això. Per què? Doncs perquè en l'última dècada ha sortit un gran volum de dades en obert vinculades a aquest fenomen, la repressió franquista durant i després de la Guerra Civil. Aleshores, tenim des d'eines col·laboratives com, això és una espècie de wiki sobre, per exemple, en aquest cas, llista de bascos afusellats pel franquisme. Després tenim iniciatives més o menys públiques com el CITBRIN, que és una base de dades de la UB sobre els brigadistes internacionals gestionada bàsicament per Lourdes Prade des del Palau de la República. Després tenim el Centre Documental de Memòria Històrica, que curiosament no depèn de recerca ni d'universitats ni res així, sinó que depèn de cultura i esport, en aquest cas, o de presidència o vicepresidència, però, diguéssim, no és una cosa generada específicament per la recerca. I això és un punt que és molt important i ara veurem per què. Però, com veieu, tenen llistats de dades, se suposa que en obert o d'accés lliure, bastant abundants. Aquí el problema és que, per molt que es publiquin dades, si la funcionalitat que s'ofereix no és adequada, és poc més que inútil per la recerca. I crec que és un punt molt important i en què els investigadors hauríem de pressionar molt a les institucions que publiquen aquestes dades. Per què? Mira, us poso un exemple. De què serveix aquest portal o quin és l'objectiu d'aquest portal? Bàsicament està fet per trobar individus. Això és un exemple. Busco jo, diguéssim, en aquest cas, el meu avi. Aleshores, si busco el meu avi en aquest formulari de cerca, el que trobo és informació d'ell. Trobo dues persones que s'assembla, és el segon, Antoni Campillo Martín. Per tant, l'he trobat, puc accedir a la informació i el que trobo és el butlletí de Generalitat on se'l fa guàrdia d'assalt. Això per què serveix? Doncs, per exemple, pot servir per trobar informació a nivell individual, a nivell de la meva família o d'una persona que va ser represaliada i en vull saber més. O per algun motiu d'aquest estil, molt puntual, molt qualitatiu i molt individual. Quin és el problema? Bé, doncs que si jo volgués fer recerca en general sobre la repressió, no ho puc fer a través d'aquests portals, perquè tant aquell com, per exemple, aquest, que és el mapa de fosses que va publicar el Ministeri, no són adients per fer recerca. No et pots descarregar les dades. Les dades no estan en obert, per molt que ells ho diguin. És fals. En aquest cas, el que tens és un mapa que tu pots clicar i veure una a una els registres. Això tampoc són dades obertes. Jo no puc descarregar-me aquestes dades i examinar-les. Però és que no només això. El problema és que fan falta molts passos intermitjos perquè aquestes dades siguin útils. Fins al punt que, en aquest cas, per elaborar aquest mapa sobre un mapa propi, diguéssim, amb QGIS, sobre aquestes fosses, el que vaig haver de fer és escrapejar aquesta base de dades. Escrapejar què vol dir? Bàsicament, fer un petit programa de codi que actuï o emuli, diguéssim, com si fossis un usuari que va clicant a tot arreu. Aleshores, clar, van presentant totes les dades, te les vas posar al disc dur i al final tens, d'alguna manera, has simulat una persona que accedeix a tots els recursos, a tots els registres, per poder obtenir totes les dades. Que jo ja no sé ni si és legal, d'alguna manera, perquè no hi ha cap mena de base legal a la web que t'expliqui què pots fer amb les dades i què no pots fer. I això per fer recerca. És a dir, quin és el problema?
Primer, no puc accedir a tot el dataset. Això no pot ser. Si ha de ser obert, has de poder accedir a tot, perquè si no, a nivell de recerca no serveix per res. Serveix per res, enteneu-me. És d'utilitat limitada, que estic aquí exagerant. Primer, no sé què puc fer. Segon, no sé què puc fer amb les dades. No hi ha una part legal. Tercer, no sé qui ha creat aquestes dades. No sé ni si s'actualitza. Això es va crear el 2008 o 10, si no vaig equivocat. No tinc clar que això s'hagi anat actualitzant perquè el que sí sabem és que s'han excavat moltíssimes més fosses comunes. No sé si aquestes dades estan integrades aquí. I l'altra és, jo tinc aquí, com heu vist abans, un seguit de diferents bases de dades no estan vinculades entre elles. És a dir, si una persona va ser un militar republicà i després està en una fossa comuna, jo no puc buscar el nom d'aquesta persona i que em surtin els dos registres a la vegada, sinó que ho he de fer primer en un lloc i després en l'altre. Tot això té solució. És a dir, aquí el problema o el gran repte és que tot això està solucionat a nivell tecnològic. I, per exemple, si coneixeu Europeana, doncs és un portal europeu que respon a totes aquestes preguntes per milers de registres vinculats a milers de bases de dades de molt divers origen. Jo hauria de poder accedir a una API que es diu, és a dir, com un portal d'entrada que a través de codi jo em pogués descarregar les dades que volgués del servidor. Hauria d'estar en una llicència que fos explícita que em digués com puc fer servir aquestes dades. Haurien de tenir metadades que em diguessin qui són els autors d'allò per si jo ho vull citar. I cada quan s'actualitza i què és el que hi ha i què és el que no hi ha. I finalment hauria de fer servir el que es diu Open Linked Data, que és un protocol per connectar aquesta base de dades a altres bases de dades. Per tant, aquí hi ha un problema molt greu, que és, tot i que s'està parlant cada cop més de governança oberta, s'estan obrint, entre cometes, dades o bases de dades que per funcionalitat i per estructura no estan dissenyades per fer-se servir. Simplement es publiquen perquè sí, o aquesta és la meva opinió, i un cop publicades ja m'ha acabat la feina. I, per tant, no hi ha una intencionalitat darrere real de que això sigui útil per exemple, fer recerca sobre, en aquest cas, la repressió franquista. Això va canviant a poc i, per exemple, aquí hi ha dos casos. El Sitbrin, per exemple, que us comentava de la UB, doncs té una nota legal amb una llicència. Gràcies per saber què puc fer i què no. Hi ha uns project leaders que m'estan dient qui és responsable d'això, o el Banc de Memòria Democràtica que està anant cap a la idea d'un Linked Open Data que amb un cercador et permeti buscar en múltiples bases de dades. Però és una feina que és molt lenta i en lloc de plantejar-se des d'un inici s'està fent una mica a posteriori amb tots els problemes que això té. Si tot això estigués en obert, què es podria fer? Doncs aquí us poso un exemple. Això està en base a la llista de represaliats del franquisme que va publicar la Generalitat fa un parell d'anys, i és un dataset amb més de 70.000 casos de represaliats. Com es pot fer servir això per la recerca en el cas que, i això és un petit demostra de què es podria fer? Doncs, en aquest cas, el que vam fer és descarregar-nos les dades directament, perquè ho pots fer en aquest cas, i avaluar diverses coses de les quals us comento dues. Una, les dinàmiques temporals de la repressió i dos, l'edat de les persones represaliades. Cal destacar que, òbviament, hi ha molts autors que han parlat sobre això, però cap d'aquests autors ha tingut accés a una visió de les dades tan global com pots aconseguir a partir d'aquest tipus de registres. Per dos motius. Un, perquè no estaven les dades disponibles, i dos, si ho estaven, els mètodes d'humanitats no permeten fer anàlisis agregats d'aquest estil. És a dir, si jo em vaig mirar els registres un per un en un Excel, no podré identificar patrons de dinàmiques complexes més enllà del que es vegi a la superfície i de manera gairebé individual. I això és un problema, perquè si recordeu el tema de la replicabilitat, aquesta crisi, aquí s'extrema. Si jo no tinc una manera de replicar com jo vaig arribar als resultats, és molt complicat que em posi d'acord amb altra gent del camp sobre què és coneixement i què són opinions més o menys informades. Aquí, per exemple, plantegem que la visualització de dades és una eina essencial quan estem treballant dades obertes i el que es veu aquí, per exemple, és si visualitzem aquestes dades, aquí el que esteu veient en blau són les causes obertes i en vermell són les persones executades. I estàvem una mica mirant les dinàmiques temporals de les dues coses. A l'esquerra el que teniu són les dades base i a la dreta el que teniu és l'eix Y transformat a logaritme, perquè si no es veu el pic de l'any 39 i no es veu gaire res més. Aleshores, què es veu aquí? Doncs, entre altres coses, que
es veuen dinàmiques com que la majoria de processos que van acabar en execució, en general, però sobretot en execució, es fan abans dels pactes de Madrid, que en el moment en què d'alguna manera acaba la Segona Guerra Mundial i Espanya es vincula o s'alinea amb els països del bloc del que serà la futura OTAN, deixen d'executar gent, tot i que la repressió de baixa intensitat, més o menys baixa, diguéssim, continua. O que, per exemple, les execucions i el número de causes obertes torna a créixer a final del franquisme, en el tardofranquisme, vinculat a moviments de protesta contra el règim. Si això ho passem a edat, trobem alguna cosa com aquesta. Això seria l'edat dels executats en funció de l'any. I el que veiem és que, en general, la mitjana d'edat és d'uns 30 i pico, però no només això, sinó que podem fixar-nos en la dinàmica temporal d'aquestes dades. És a dir, podem creuar les dues informacions i, per exemple, fer un gràfic com aquest, on el que trobeu és la mitjana d'edat per cada any, és a dir, la mitjana d'edat per cada any dels executats i represaliats d'aquell any. Què es veu aquí, per exemple? És un patró que no és tan fàcil de veure. El que es veu és els represaliats, a partir de l'any 40, en general, la mitjana d'edat tendeix a pujar un any cada any, fins a l'any més o menys 65. Aquí hi ha molt de variació perquè, com que hi ha poques causes, el problema és que tens molt de soroll. Què vol dir això? Doncs que, bàsicament, els encausats són la mateixa generació de gent. Són la gent que tenia 20-30 anys durant la Guerra Civil. Per tant, des de l'any 40 al 65, el que tens clarament és que la repressió s'està focalitzant en els supervivents de la Guerra Civil, en els republicans supervivents de la Guerra Civil. I, per tant, és una cosa com molt centrada, és a dir, si la mitjana d'edat puja un any cada any, és que és bàsicament el mateix grup de persones. Això és una mica la idea. En contrast amb això, tenim el tema dels executats, que en general és gent més jove i sobretot a partir de l'any 45 la mitjana d'edat és molt baixa. Clar, de l'any 50 a l'any 70 i alguna cosa no podem dir gaire cosa perquè gairebé no hi ha execucions, però tenim els al final del franquisme. Si veiem al final del franquisme, què ens n'adonem? Que a partir de l'any 70, a partir de l'any 69-70, el grup en el que se centra la repressió és un grup completament diferent a nivell generacional. És a dir, és una altra generació. Són moviments estudiantils, són joves, sindicalistes, etc., que són els que estan sent represaliats. Per tant, en aquest moment el règim ja no centra la seva repressió en la gent que va passar la Guerra Civil, en el seu enemic durant la Guerra Civil, sinó d'alguna manera en la generació posterior. I això està vinculat a un augment de les causes contra gent contrària al règim i també amb el fet d'executar gent. Per tant, aquí el que estem veient és un canvi de dinàmica molt radical a partir de l'any 69, a partir de l'any 65 a 69, que, com us deia, òbviament que sí que ho pots intuir si no estàs fent la visualització de dades en aquest cas. Sense aquestes dades, si tu mires milers de registres, una persona que sigui experta en el camp ho pot intuir, però, clar, en aquest cas, encara que no siguis un expert en el camp, mirant aquestes dades simplement ja et pots adonar de les dinàmiques que hi va haver i que són dinàmiques que no són tan trivials de veure només mirant un a un els registres que tens. Per tant, aquí un dels punts més importants és que l'agregació de dades permet un tipus de recerca a una escala diferent de l'habitual en les humanitats. Però per aconseguir això necessitem, sobretot, que les dades que s'ofereixen en obert tinguin una funcionalitat adequada a la recerca. I això implica no només la idea que tu puguis descarregar totes les dades, sinó que puguis cercar entre elles, les puguis creuar amb altres dades, que sàpigues qui les fa o com es van fer. Anem al tercer cas d'estudi. I tornem a Roma, diguem-ne, que és la idea d'avaluar o com podem afrontar aquesta crisi de replicabilitat a partir de l'avaluació d'hipòtesis en humanitats. Aleshores, en arqueologia, i aquí em centro un altre cop en les dades arqueològiques, tenim un problema que és un problema general que es diu l'efecte Rashomon, que és, què vol dir això? No sé si heu vist la pel·lícula, si no ho heu vist us la recomano, però la pel·lícula, el tema és, tu tens ha passat una cosa, no? I la pel·lícula es basa en explicar-te la visió d'aquest esdeveniment per part de múltiples protagonistes. La gràcia de la pel·lícula és que d'alguna manera t'està dient que quan tu tens versions contradictòries, tot i que l'evidència és la mateixa, és molt difícil, sense tenir més dades, arribar a saber quina d'elles és la correcta. D'acord? Això s'ha anat replicant. Ara, per exemple, l'última pel·li del Ridley Scott,
El último duelo, si l'heu vist, es basa una mica en aquesta idea, però amb una diferència, que és que hi ha un moment que quan està parlant de les diferents versions, hi ha una versió que el subtítol és la versió de no sé qui, i aleshores es transforma i posa la veritat, no? És a dir, aquesta és la versió real, les altres són inventades. Jo crec que el de Rashomon, per exemple, en aquest cas la pel·li, és més, no sé, si diria interessant, com a mínim, aquesta idea que davant tanta incertesa no podem saber quina és la real, la veritat, però que és molt més aplicable a la recerca en arqueologia i en general humanitats, que és la següent idea. La incertesa que tenim com a arqueòlegs és extrema. És a dir, la incertesa de les dades que tenim comparat amb qualsevol altra disciplina és molt i molt gran. Tan gran que sovint el que passa és que tenim diverses hipòtesis, diverses explicacions d'un procés identificat al registre, al registre arqueològic, i no podem saber quina d'elles és la que s'ajusta més a les dades. Perquè hi ha tanta incertesa que totes les diferents explicacions poden ser més o menys vàlides. Aleshores, aquí la pregunta és com podem avaluar la plausibilitat d'aquestes explicacions, que en el fons són les nostres hipòtesis de treball, tot i que tinguem la incertesa i la fragmentació de dades que tenim en humanitats. Això en general no és una discussió només d'arqueologia d'humanitats, és en ciència, és la idea de com podem testejar hipòtesis. Ja entrem en temes d'epistemologia, però en general no vull entrar gaire en això. De nou, si us interessa, en podem parlar més tard. Però la idea aquí és, en general, si es testegen hipòtesis a nivell quantitatiu, és a dir, si quantifiquem l'error de les nostres hipòtesis en base a l'evidència, es fa amb el que es diu testeig d'hipòtesi nul·la, que és una eina que es va crear als anys 50, si no recordo malament, i que és molt aplicable a estudis de laboratori i que és la següent idea. Jo tinc una hipòtesi. Per exemple, aquest medicament fa baixar el mal de cap, redueix el mal de cap. Com intento avaluar aquesta hipòtesi? Doncs el que faig és avaluar la hipòtesi nul·la, és a dir, la hipòtesi contrària, que és aquest medicament no serveix per res. Jo faig això i el que faig és quantificar les probabilitats que si el medicament no servís per res, tingués el resultat que he vist a l'evidència. Si, per exemple, en 99 de cada 100 persones es redueix el mal de cap, aleshores podem reduir la hipòtesi nul·la de que no serveix per res i, per tant, ens quedem amb l'explicació nostra, l'oposada. Per tant, el medicament sí que funciona. Aquest medicament, o la hipòtesi més plausible, és que aquest medicament és útil per reduir el mal de cap. Això està molt bé i es basa en aquesta idea que tots els models són equivocats però alguns són útils, és a dir, no estic aspirant a la veritat, sinó que estic aspirant a una hipòtesi que més o menys funcioni i que funcioni millor que d'altres. Quin és el problema? Que això a laboratori està molt bé, però a humanitats, i segur que si heu intentat fer això, segur que a vegades us trobeu que és bastant complicat d'aplicar bé, la immensa majoria d'hipòtesis no tenen una hipòtesi nul·la raonable. Perquè, clar, han de ser hipòtesis, en general hem de tenir una sola hipòtesi, aleshores fem la nul·la, i aquesta hipòtesi ha de ser mútuament exclusiva amb l'altra. I no hi pot haver solapament i han de ser completes. És complicat, no? Per posar-vos un exemple més de paisatge, imagineu-vos que tinc una sèrie d'assentaments en llocs alts, en pics de turons i tal. I jo dic que la meva hipòtesi és que estan en llocs alts perquè així es poden comunicar entre ells, perquè es veuen. Una hipòtesi, clar, la hipòtesi nul·la quina seria? Doncs que l'alçada de l'assentament és aleatòria. Si jo puc refusar que l'alçada de l'assentament és aleatòria, estaré suggerint que els assentaments estan en alçada. Però, clar, aquí hi ha dues hipòtesis que les dues poden ser, una mica l'efecte Rashomon, poden ser correctes. Una és que estan en alçada per veure's cada una, per veure's entre ells i comunicar-se, si volem, però una altra és que estan en alçada perquè en alçada així poden veure si els seus veïns venen amb espases a atacar-los. Clar, són hipòtesis completament excloents, però és que refusant la hipòtesi nul·la no estem dient quina de les dues té més sentit, perquè les dues, els dos processos generarien al final la mateixa evidència, assentaments en llocs alts, en llocs elevats. Per tant, què podem fer amb això? Hi ha un marc de treball alternatiu al que es diu l'estadística freqüentista, que és la hipòtesi nul·la, que és l'estadística bayesiana. L'estadística bayesiana és una de les possibles solucions a la crisi de la replicabilitat. Una de les possibles solucions i, òbviament, es necessiten moltes més coses. Però aquí la idea és que tu no estàs avaluant cap hipòtesi nul·la, sinó que el que estàs quantificant és la plausibilitat del teu model. Per tant, si tu tens diverses hipòtesis, el que fas és quantificar quina d'elles és més plausible amb les dades que tens.
I, per tant, el que estàs fent és, sí, clar, tots els models estan equivocats, però alguns són més útils que d'altres. Per tant, em quedaré a priori amb els més útils i són els que faré servir. Això, el problema que té és que necessita i requereix d'una aproximació molt oberta a tot plegat, perquè necessita que les dades estiguin en obert i necessita que els models estiguin en obert perquè, diguéssim, qualsevol altra persona pugui fer la mateixa replicació que tu. I, d'alguna manera, ho necessita de manera més urgent que no pas el testeig d'hipòtesis nul·les. El motiu que hi ha és que tu has de crear... O sigui, com que ja no tens hipòtesi nul·la, les teves possibles explicacions es transformen en models matemàtics. I són aquests models els que avalues. Per tant, la construcció d'aquests models matemàtics és part íntegra de l'anàlisi i cal que sigui oberta perquè tothom entengui què és el que estàs fent. I us poso un exemple que és, bàsicament, l'estudi o un estudi sobre l'estructura econòmica del comerç de llarg abast entre la província bètica i Roma, segons es veu en les tones i tones d'àmfores excavades al Monte Testaccio, aquest mont artificial on bàsicament tot el món, tot el turó, diguéssim, són àmfores trencades. Doncs aquest és el tipus de dataset que vam fer servir per avaluar aquest tipus de pregunta. I és un debat molt complex, òbviament no es resol en un sol article, i és un debat sobre com era l'estructura econòmica de l'Imperi Romà que ha durat ha durat més d'un segle, bàsicament. Per tant, és un d'aquests debats que podem referir-nos a l'inici, a aquesta idea que jo tinc una idea, tu tens una altra, però no tenim eines per avaluar quina de les dues és més plausible i descartar l'altra. Aleshores, com es pot fer aquest tipus d'estudis? Doncs, bàsicament, el que vam fer és triar una proxy sobre el pes dels diversos agents econòmics capturats al Monte Testaccio. El que vam fer és analitzar els segells, i específicament els tria nòmina, amb els que estan, diguéssim, encunyats les diferents àmfores. Bona part de les àmfores que hi ha al Testaccio tenen aquests segells. Aleshores, hi ha diversos estudis sobre epigrafia amfòrica que recullen aquestes dades. I un d'ells és la base de dades del grup de recerca CEIPAC de la UB, liderat pel professor José Remesal. El Remesal va aconseguir un projecte que es deia PNet, un projecte europeu, per fer aquest tipus d'anàlisis i en aquest context jo em vaig incorporar quan estava al Barcelona Supercomputing Center. Aleshores, quina és la idea? Doncs fer servir aquestes dades d'una manera diferent. Aquesta base de dades s'havia fet servir durant dècades i no és l'única que hi ha d'aquest estil. Doncs anem a introduir, primer, anem a obrir-la, i aquí teniu la web des d'on es pot accedir a aquesta informació. I segon, anem a aplicar mètodes computacionals que ens permetin entendre millor com aquest dataset ens pot ajudar a identificar agents econòmics. Aleshores, la idea base és que el número de repeticions d'un trianòmina és el pes d'aquest agent econòmic a dins del sistema econòmic. Per tant, si un segell surt molt més que un altre, la lògica et diu que l'agent representat pel primer segell és molt més important que el de l'altre dins del sector econòmic. És a dir, és una persona que ha fabricat més àmfores o que ha generat més oli d'oliva, que és el que ha arribat al Monte Testaccio. Potser m'he extès massa, però això és una mica la idea. Com podem avaluar aquestes diferents hipòtesis que hi ha? Doncs, per exemple, el que podem fer és transformar aquestes hipòtesis en models estadístics i fer servir inferència bayesiana per quantificar l'error des del model a l'evidència. És a dir, el model l'ajustem a les dades i intentem que predigui el que hem observat al registre arqueològic. La millor predicció de cadascun dels models podem quantificar l'error contra les dades. És a dir, cap model és perfecte, tots estan equivocats, per tant, no n'hi ha cap que generarà exactament el que hem trobat, i estem parlant a més de moltíssima incertesa en les dades, etc. Doncs el que farem simplement és dir, simulo la dinàmica del mercat amb aquest model que proposo, i aquí teniu 3 exemples, el mercat lliure, un mercat equilibrat amb agents de la mateixa mida, més o menys, i un mercat amb concentració de terres on tens uns pocs agents molt importants i molts agents petits. I un mercat lliure, que és el que, diguéssim, s'ajustaria a la idea de hi ha moltíssims productors molt petitons, n'hi ha alguns de mida mitjana i n'hi ha uns pocs que són molt i molt grans, que és el que veus, per exemple, si mires la mida de les empreses, doncs avui en dia a Europa. Una cosa així. Tenim aquests 3 models. Simulem la resposta, que és en color, diguéssim, el que veieu, que és bàsicament la mida dels diferents agents i quina freqüència té aquesta mida, i la comparem amb l'evidència, que és els punts en gris.
I a simple vista es pot veure que el mercat equilibrat no genera una dinàmica similar a l'evidència. Però entre els altres dos, tu pots, com que tot és matemàtic, és un model estadístic i les dades són freqüències de segells, pots quantificar l'error. I això és el que es diu el DIC, o Divided Information Criteria, que el que fa és quantificar l'error entre la predicció del model i l'evidència. Però aquí el que trobem és, clar, contra el DIC és més baix, millor és el model, perquè hi ha menys error. I el que això ens suggereix és que en aquest cas concret el que tenim és una estructura que sembla que repliqui un mercat lliure. Clar, òbviament aquí segur que teniu, diguéssim, si treballeu aquest tema, opinions diverses i això són molt benvingudes. Però aquí està el tema en el qual, si s'aplica un model de ciència oberta, es pot avançar en el coneixement, que és el següent. L'article està publicat, aquestes són les dades, aquest és el codi font. Algú podria plantejar una hipòtesi alternativa i podria dir no crec que sigui un mercat lliure, crec que el model que s'ajusta millor a aquestes dades és un model, doncs jo què sé, que està controlat per l'emperador i bla, bla, bla. Si és així, el que es pot fer és traslladar aquest model a una hipòtesi formal, matemàtica, i fer el mateix procés, agafar i quantificar l'error entre, diguéssim, la simulació de la teva hipòtesi i les dades. Clar, aquí la gràcia que té és que pots generar un altre model diferent i si et surt amb el DIC més baix vol dir que és millor que els models proposats a l'article. Per tant, és la hipòtesi més plausible de totes les que es plantegen. També podria passar que algú digués, doncs jo el que vull veure, òbviament això és un mercat molt específic, és el mercat d'oli d'oliva que anava amb Dressel 20, amb àmfora del Dressel 20, que anava de la Bètica a Roma. Algú podria plantejar que això només passa en el mercat que va cap a Roma perquè per les seves mides necessita que sigui mercat lliure i jo vull veure, jo què sé, quina és l'estructura del mercat que abasteix a les legions o que abasteix a la població civil o que, etc. O un altre tipus de producte, en lloc d'oli, doncs vi o garum. Doncs aquí la gràcia és que pots aplicar exactament el mateix marc amb un dataset diferent. I, per tant, podries plantejar aquestes mateixes hipòtesis amb un cas d'estudi diferent, simplement canviant el dataset, cosa que és bastant radical i d'eficient i ràpida. I, finalment, el que podria ser és que simplement a algú li agrada això, vol aplicar un altre cas d'estudi i com que el codi font està en obert i les dades també, doncs un doctorant, he posat un doctorant perquè igual són els investigadors que tenen més temps per aprendre nous mètodes, però un doctorant pot agafar i descarregar-se les dades del codi font de l'article i intentar entendre el que he fet jo aquí per replicar-ho en un cas d'estudi completament diferent. Però simplement el que vull és aprendre i per aprendre el que necessito és veure exemples. I, òbviament, amb el text no em serveix. Tot això que estic parlant, que, com veieu, està en base a l'aprenentatge metodològic, però també a la discussió i al debat, en aquest cas arqueològic, només és possible si tot està en obert. És a dir, no només l'article està en obert, les dades i el codi font també. Si les dades i el codi font no estan en obert, totes aquestes tres coses seran molt més difícils de fer. I, com a mínim, en la meva opinió, aquestes tres coses són les que es necessiten per fer avançar la ciència i, en aquest cas, les humanitats cap allà on volem, que és una generació del coneixement més ràpida. Després d'aquests tres casos d'estudi, volia comentar mínimament el tema d'acord, i com formem investigadors o què ens aporta el tema de l'accés obert a tot, diguéssim, dades, codi i articles, a la formació dels futurs investigadors en humanitats. Bé, el tema és que cada cop més la formació en humanitats ha de ser pràctica, tenim la idea de les humanitats digitals, l'arqueologia computacional, etc. Aleshores, per fer formació pràctica es necessiten dades, és a dir, es necessita practicar els mètodes amb dades. Aquestes dades les pots generar de manera sintètica, és a dir, te les pots inventar, com a docent, però clar, si tens projectes que ja han publicat les dades i el codi, és molt més fàcil, com que el codi és si el codi és d'una eina que és oberta, és molt més fàcil que tu facis servir l'eina oberta a classe i els alumnes aprenguin treballant amb dades reals de jaciments arqueològics publicats de manera oberta. Això realment genera un salt qualitatiu enorme en la manera en què nosaltres estem ensenyant als futurs investigadors. També té un problema, que és, aquí tenim un exemple, jo quan estava a Edimburg feia servir el Canmore, que és la base de dades, diguéssim, del que seria el Servei d'Arqueologia però allà, i bàsicament és una base de dades que té milions i milions de registres de tot el que us podeu imaginar de l'arqueologia d'Escòcia. Això té un problema, que és les dades reals, com hem dit,
tenen incertesa i estan fragmentades. És a dir, a vegades és molt complicat treballar-les i potser implica a vegades bastanta feina per part dels docents per triar un set de dades reals que sigui útil per als investigadors partint de la base que no només estàs fent servir dades dels teus propis projectes, sinó que estàs fent servir dades d'altres investigadors. Aleshores, aquí teniu un exemple. A l'esquerra que teniu és un tutorial de com fer anàlisi espacial que feia servir dades de Canmore sobre els assentaments romans i a la dreta que teniu és un dels treballs d'avaluació que hi havia que bàsicament és agafa les dades d'un projecte europeu a l'Euroevolve sobre el neolític a Gran Bretanya i respon a aquestes preguntes. Quin era el problema? Que com són dades reals, a vegades no tenen resposta a les preguntes o has de triar preguntes que es vegi molt clar el patró que els alumnes han d'identificar. I a vegades el que pot passar és que com que són dades reals i les respostes són molt menys clares que si les dades fossin inventades, doncs els alumnes a vegades poden entrar en una espiral d'intentar trobar un resultat perfecte que no existirà perquè les dades no són perfectes. Però bueno, això ja és un tema que és qüestió de fer didàctica amb els alumnes abans que comencin a treballar amb elles. Això és un altre exemple que ara mateix estic fent l'assignatura de Patrimoni Digital al màster de la UB de Gestió Cultural. Doncs aquí, en aquest cas, vam fer servir dades de la col·lecció de la Tate Gallery i, diguéssim, amb aquestes dades el que fan els alumnes és aplicar una sèrie d'eines de visualització de dades per respondre unes preguntes concretes. Com us dic, és prou interessant. Jo crec que també fa que augmenti el nivell d'interès per part dels alumnes perquè són dades reals, però té una mica el repte aquest de que, clar, s'han de treballar molt bé les dades perquè els alumnes puguin fer les pràctiques en comunitat. Aleshores, per concloure, algunes idees finals de què és el que necessitem per tirar endavant i com això ens pot ajudar a fer una millor recerca. Primer, jo crec que el punt més important és combatre el que jo li dic l'efecte Gollum, que és aquesta idea de les dades són el meu tresor perquè jo he gastat anys amb aquestes dades i no les vull compartir. Perquè si les comparteixo, una altra persona que no ha estat aquests anys excavant els jaciments agafarà i publicarà un article que serà el que la gent tindrà de referència, per posar algun exemple. Clar, això, aquí hi ha dues coses. Una, en general, les excavacions arqueològiques estan finançades amb diners públics. Per tant, si estan finançades amb diners públics, no són propietat de l'investigador. Un cop l'investigador ha processat aquestes dades, l'investigador, d'alguna manera, està obligat a publicar les dades perquè se li ha pagat per això. Però després hi ha una altra, que és jo puc empatitzar completament amb la idea de que, sí, clar, el que tu vulguis, a mi m'han pagat, però totes les hores que jo he gastat amb aquests anàlisis no les vull donar gratuïtament. Aleshores, aquí el que també cal és generar una cultura que no existeix ara mateix de reconeixement de la recol·lecció de dades. L'eina és clara, que són els DOI. Si tu publiques un dataset, aquest dataset pot tenir un DOI i, per tant, amb un DOI, que és un identificador únic a internet, la persona que es descarrega les teves dades ha de citar-te com a autor d'aquell dataset. Aleshores, això és un tema que avui en dia no s'estila gaire i cada cop hauríem d'anar més en aquesta direcció. El segon punt és que necessitem fer-ho de manera estandarditzada. Jo us he plantejat en el primer cas d'estudi com jo publico les meves dades, amb quins portals, etc. i el codi, etc. Però, clar, el que necessitem és una cosa com europeana, és a dir, imagineu-vos els que treballeu amb dades arqueològiques que poguéssiu accedir amb un sol portal a totes les dades, o sigui, de manera íntegra, a totes les dades de tots els jaciments d'època romana excavats a tot l'imperi romà. Doncs, home, òbviament, es podrien respondre preguntes que avui en dia no estan al nostre abast. Però per fer-ho el que necessitem és aplicar protocols estandarditzats de com s'obren les dades, de quines metadades tenen i com les podem connectar de manera eficient. Per tant, el que necessitem d'alguna manera és un Lego, és a dir, necessitem que d'allò que en un inici eren una sèrie d'elements separats, doncs començar a combinar-los per canviar l'escala a la que podem respondre preguntes de recerca. I finalment, el que necessitem és una cosa clau que és, més enllà de les dades, una revolució metodològica. No és una qüestió només de dades. Amb les dades soles, mirant molt fort les dades, no podrem millorar la nostra recerca. Necessitem mètodes que també siguin capaços de treballar amb aquestes dades. I com que estem parlant d'una escala diferent de dades, necessitem una escala diferent de mètodes. Necessitem mètodes que ens permetin avaluar hipòtesis, necessitem mètodes que ens permetin treballar amb milions de dades, amb ciència de dades, big data, etc. Clar, si fóssim capaços de crear aquesta constel·lació de datasets
linkats entre ells i metodologies obertes que ens permetin treballar aquestes dades, no tinc cap mena de dubte que podrien funcionar endavant en quant a l'estudi del passat, sigui en arqueologia, en història o en qualsevol altra branca de les humanitats. I res més, moltes gràcies. Aquí teniu els treballs que he citat en aquesta presentació i una cita d'un dels grans, diguéssim, artífecs de la ciència oberta, que és el Michael Nielsen, que si us interessa aquest tema us recomano que llegiu en profunditat.